La remodelació del carrer de Sant Pere Més Baix està a punt de finalitzar. Els treballs, que van començar mitjan 2013, estan convertint la zona en un nou espai d'ús prioritari per als vianants. Tot i que encara queden coses per fer, ja es noten canvis, com ara que a la zona ja no hi ha locals buits per a nous establiments. Li treuen els locals de les mans, vull dir que realment la millora urbanística el que fa, no?, realment per redinamitzar un espai. En total, a la zona hi ha 70 establiments comercials, dels quals 15 han obert els darrers mesos. L'increment del pas de persones pel carrer ha estat un dels al·licients per als nous comerciants, alguns dels quals fins i tot ja han estat premiats. Hemos tenido un premio al escaparate, bueno, de negocio innovador, y luego hicieron un concurso de escaparates de Navidad y también lo ganamos. Vam buscar un local i vam trobar aquest i creiem que aquest carrer pot donar molt en un futur i vam optar per agafar la botiga en aquest carrer. Les obres, que inclouen l'ampliació de la xarxa de recollida pneumàtica d'escombraries, la renovació del mobiliari urbà i l'arbrat, està previst que acabin a finals de març.